Hola, sóc l'Àlex Charles Vivó, sóc entrenador del femení Sant Adrià i de l'infantil Lila. Bueno, és una generació que ha anat canviant diverses jugadores, llavors hi ha algunes que ja porto 3 anys, hi ha algunes que en porto ja 2 i aquest any hem incorporat a 2 jugadores noves, però bueno, és un bloc que portem ja 3 anys, diria, amb la majoria d'elles treballant juntes. És la segona temporada que estem a infantil amb cistella gran i pilota gran. L'any passat vam estar a infantil de primer any i aquest any estem a infantil interterritorial, llavors bueno, és el segon any ja que ens estem aclimatant a aquesta categoria i a més que aclimatant ja podem competir i estar més segures amb el nostre tipus de joc i a partir d'aquí evolucionar. Sí, l'any passat sabíem que era complicat perquè al final estàvem a una categoria on ens exigiria potser donar molt més del que a priori podíem donar per a nivell formatiu, perquè sí que és veritat que competíem contra molt bons equips i nosaltres veníem de ser minis on érem molt petites, on ens havíem de conèixer, pandèmia i tal, però ho vam encarar amb molta il·lusió i sobretot amb molt sacrifici i esforç, i cosa que aquest any ens ha donat el resultat de poder estar, òbviament, competint tots els partits, ara mateix doncs, a dalt de la classificació, compartint amb 2 equips més, i això també ens dona més motius per seguir treballant dia a dia. No, són partits que també són competits, òbviament també hi ha de tot, però la veritat que també ens exigeix doncs, dia a dia seguir treballant i això sí que és veritat que aquest equip ho té, no? Al final el dimarts és un altre entreno més, coses a millorar i a treure coses positives del cap de setmana, que al final és el que portem buscant i és un dels objectius principals. Aprendre, sobretot construint, però sobretot no mirant mai enrere, sinó que mirant endavant. La propera jornada juguem contra el líder, juguem contra el Sant Andreu, que en aquest cas va invicte, i bueno, suposa seguir amb els objectius que tenim, sobretot en aquesta segona volta que tenim d'aquesta primera fase, que era competir contra els 2 equips, sobretot que havíem tingut més problemes a la primera fase. Al primer partit ja ho vam poder assolir aquest objectiu i ara mica en mica ens queden 3 partits, però el més interessant, a veure si li podem rascar una miqueta més i a competir-lo, sobretot competir-lo. Bueno, òbviament les jugadores són ambicioses i la realitat és que veiem que el treball també està donant els seus fruits, llavors l'objectiu que al principi de la temporada potser quedava més lluny i que es va apropant una miqueta cada vegada més, cada vegada és més possible, llavors elles òbviament tenen un objectiu, nosaltres el perseguim òbviament, però tampoc estem ennuvolats per aquest objectiu, sinó que nosaltres sabem que si fem la feina que ens toca arribarem allà i a partir d'aquí sobretot disfrutar d'aquesta experiència, perquè també sabem que la condició comporta que portem 3 anys construint per poder viure una cosa d'aquestes, llavors al final elles també en són molt conscients. Sí que és veritat que pressió no n'hi ha cap, que és una cosa que l'any passat sí que hi havia, el fet de poder competir contra equips superiors, i aquest equip la pressió és més a nivell de grup, de construir fora de pista, de que quan les coses no funcionin doncs poder treure aquest push d'on no hi és, llavors a partir d'aquí seguir construint com a grup. Jo crec que és un dels millors que m'he trobat a nivell de direcció com d'entrenador. M'han ficat sempre superfàcil, ja entre elles crec que mai hem hagut de tenir cap discussió a nivell d'equip, sempre és que som un grup, som una pinya, ja fora de pista sobretot també fa molta vida juntes, moltes són companyes que ja venen d'altres clubs que també que es coneixen entre elles i això fomenta que tinguin més relació fora de pista, són molt basquetboleres, que al final també condiciona que veuen molts partits del club, fan molta pinya també fora del bàsquet, que això també és important, però és un equip en aquest punt de vista fàcil, llavors nosaltres també som un staff molt gran on també tenim una posició que també ens ajuda molt al tema de dinàmiques d'equip i tal, i jo crec que això ho acompanya moltíssim. Una de les coses que també fa que estiguem on estiguem ara és aquesta relació que tenim a dintre de pista. Jo crec que és insuperable, vull dir que al final és el que també ens porta a ser millors persones també i a construir més positivament dintre de pista.